pues aquesta ponència, no, com el seu nom indica, sí, el que fa és identificar quines són les noves realitats emergents que afecten a la professió mèdica i com ens hem de reposicionar com a professional enfront d'aquestes realitats. D'alguna manera tots tenim la consciència de que moltes coses estan canviant en el context de la pràctica assistencial, de la pràctica mèdica, que el, no sé, el contorn epidemiològic, el contorn demogràfic, el contorn social, l'entorn econòmic està canviant d'una manera molt important, sobretot arran de la crisi, i que això canviarà d'una manera substancial la manera de fer de metge. Ara, identificar què és el que concretament canviarà i de quina manera ens afectarà com a professionals i hem d'assumir aquests reptes des d'una nova mirada al professionalisme és el que hem d'intentar esbrinar. Hem subdividit la nostra ponència en quatre parts. Nosaltres i altres professions, persones i societats apoderades, una nova realitat social i noves maneres i nous àmbits.